Bon dia. El temps que envia, i que envia bastant, sobretot a partir de diumenge. És a dir, que aprofiteu avui hora baixa tots aquells que pugueu, les estones de sol, i també demà de matí, perquè encara demà no farà molt de fred. Això sí, demà ja es notarà aquesta rebaixada del termòmetre. Però això serà per diumenge, i de fet, dèiem, aprofiteu avui hora baixa aquestes horetes que queden de sol, perquè la veritat és que ara fa bastant bo anar per mig. Per tot, manco per Menorca, que ja la tramuntana fa un poquet de les seves. No és que bufi en gaire intensitat, però sí que cops de 30-40 km per hora, i fa que tinguem ja ones d'un metre i busques cap a la zona de Mó. De 7 graus que tenim a Menorca, la tramuntana que baixa la humitat, i el dematí que hi havia boira i núvols baixos cap a la zona del Toro a Menorca. Anant cap a un altre punt de contacte per veure núvols retinguts cap a la serra de tramuntana, cap a dins la mà. Aquí teniu aquests núvols baixos. En principi s'hauria de veure el port de Sóller. No es veu perquè hi ha bastant de núvols de Pollença fins a Andratx, però sempre queden a dins la mà, bàsicament. De fet, avui la serra de tramuntana han tingut temperatura de 0 graus. A Lluc, una gelada ben bona, i també ens deien que a Punça de Santa Maria, també a Porreres, havia gelat avui de matí. I ara ja anem cap a la Savina, cap a Formentera, que ha estat un dels llocs on ha hagut més ennigulades avui, però són ennigulades que ja ho veuen, no amenacen gens. La temperatura, això sí, és un poquet més baixa, 16 graus i bastant humitat. Aquí, però, el vent no fa de les seves. I anem a veure algunes imatges de la posta de sol i també la sortida de sol d'avui de matí, perquè realment han estat bastant espectaculars. Aquesta és la posta de sol d'ahir des del Gaida, la zona de Males Herbes, el Puig de Cura, i també aquest cel ben ataronjat. I avui de matí també la sortida del sol era similar, molt ataronjada. I si vos hi fixeu, el sol intenta sortir per aquests núvols baixos. Doncs bé, això molt de pobles de Mallorca s'anomena ull de bou o ull també de perdiu. De fet, Sineu també, aquestes ennigulades amb el campanar al primer terme, i per acabar anant cap al Llevant, de Mallorca cap a Manacor, per veure aquesta boira, mirant també el Puig de Cura, aquesta boira que hi havia cap a l'àrea de Vilafranca. I hem de parlar d'aquestes ennigulades que, la veritat, no pensaven que afectassin a punts de les Pitiuses, perquè Formentera ha estat en bastantes ocasions avui de matí tapat, però ha estat l'única illa que tenien aquestes ennigulades, i aquests eren els ennigulats que veien cap a la zona de la serra de Tramuntana. Què passarà a les pròximes hores? Doncs que l'anticicló se'n va per amunt, se'n va a latituds més altes, i això permet que les borrasques, aquesta borrasca, vengui cap a nosaltres, i a més endur aquest passadís de vent de component nord que ve de bastant de l'est d'Europa, ve de Sibèria. Això farà que baixi la temperatura de manera destacable. Demà ja la notarem, demà a migdia, però el cap de setmana encara més. Per tant, el que dèiem al principi, aprofiteu avui hora baixa, perquè avui hora baixa encara parlarem d'aquest sol arreu de les illes. Només destacar la tramuntana moderada a Menorca. Atenció, avui vespre ja tindrem onades de 2 metres. Demà, encara al dematí, tindrem moltes estones de sol. Atenció, la temperatura serà fresqueta. Després parlarem de mig nigulat arreu de les illes. Continuarà la tramuntana mala mà al nord de l'arxipèlag demà, i la temperatura al migdia que ja serà bastant més baixa. Situació marítima complicada al nord, tranquil al sud, perquè parlarem de forta maror a tot aquest sector, vent fins a força 6 al dematí, a la resta bastanta més tranquil·litat. I els pròxims dies la cosa se complica diumenge. Atenció, sobretot de diumenge vespre a dilluns, perquè podríem veure nevar a cotes en torna dels 800-900 metres. També farà bastant de vent. Dilluns també parlaríem de ruixades, calabruixades, també de bastant de fred, i això sí, estones de sol també tindrem, no pensant que nevi i faci plogudes tot el cap de setmana. I per acabar, anunciant neu, i el que han trobat avui eren aquestes imatges. La gent que es divertia i fins i tot nedava quan falten 2 setmanes per Nadal. Són imatges d'avui de matí a la platja de Cala Millor. Vaja, així ho deixam, que vagi bé, salut.